L'encapsulació és el procés d'aïllament d'una substància protegida de la seva interacció amb l'exterior. Permet protegir-la enfront d'atacs atmosfèrics i la seva alliberació en el moment i el ritme desitjats. Aquest mètode es pot aplicar en diferents camps, com ara la medicina, la cosmètica, etc. Hem pensat que una possible aplicació en el camp de la cosmètica seria la síntesi d'un maquillatge que, en entrar en contacte amb la pell, aquest reaccionés adaptant-se al color d'aquesta i penetrant-la per hidratar-la. Aquest maquillatge alhora seria més eficaç, econòmic i beneficiós per la pell. Com que no tenim els medis necessaris per fer-ho a escala nano, hem decidit reproduir-ho però a escala macro. Per això necessitarem Coca-Cola, alginat de sodi i clorur de calci. Per preparar la primera dissolució, pesem 1,25 grams d'alginat de sodi. Mesurem 250 ml de Coca-Cola i ho barregem. Per acabar-ho de dissoldre, ho escalfem sense deixar de remenar. Per preparar la segona dissolució, pesem 3 grams de clorur de calci. Mesurem 250 ml d'aigua destil·lada i ho barregem, obtenint una dissolució immediata. Agafem una xeringa i l'omplim amb la primera dissolució i anem deixant gotes a la segona dissolució. Un cop tinguem unes quantes boletes, aboquem el contingut al tercer vas de precipitats, que tenim preparat amb el colador, i el filtrem. Traiem el colador i aboquem el contingut sobre el vidre de rellotge, obtenint macrocàpsules de Coca-Cola. Aquest és el resultat d'una reacció química que es du a terme quan les dues dissolucions entren en contacte creant un polímer, que crea una capa de gelatina al voltant de la gota de líquid, de manera que aquesta queda aïllada a l'exterior, és a dir, el líquid queda encapsulat. En resum, l'encapsulació protegeix el component actiu de l'interior, en permet la lliberació controlada i redueix o elimina la toxicitat.